es del passat. Tenim futura ciutat segantera, si ens entren la gent de Casablanca, de Sant Boi de Llobregat, que serà la ciutat segantera del 2020. Estan aquí també per gaudir de la festa i per, també per conèixer que gran serà la festa també a casa seva. Castellbisbal.
Tarragona, al Passeig Torroja de Tarragona, benvinguts a aquests gegants de gipsis. Passeig Torroja, que aquest any també faran una bona festa a l'agost. Castellbisbalenques, o com hem conegut alguns de fora aquest cap de setmana, Pota-rojos, Pota-rojes, vinga! Que guany el vostre poble, respira gegants, respira ciutat, i des de Barcelona ens arriben la gent del Clot, benvinguts al Clot, hola, benvinguts! Clot, Clot, què? Com ho portem?